un grapat de farigola, 10 figues seques, una poma, aigua i mel van ser els ingredients necessaris per a poder fer un dels xarops proposats per la Marta. Van poder elaborar dos xarops, un per al mal de coll i l'altre per quan es té tos. Els nens i nenes no hi podien faltar, acompanyat dels seus pares, mares o avis. Però només van preparar xarop. També van fer una visita guiada per la farmàcia de Tomàs Balvell i les plantes del jardí. En aquesta ocasió, el taller va estar ple de gom a gom, tot i que l'organització no s'ho esperava. No, i dos que se n'ho va resistir.